Bon dia companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a passar un vídeo d'un dels pisos que tenim d'una clienta, ara fa uns dies que el tenim aquí a la venda perquè és una coseta molt especial. Un pis de 180 metres construïts, tot això d'aquí seria només la cuina. Fixeu-vos, la part del rebedor és grandíssima, tenim aquí un armari. Fixeu-vos quin menjador més gran. Aquest és un edifici que ara fa uns anyets que està fet, però realment està encara tot per estrenar. De comunitat es paguen 60 euros, d'IBI 1.100 i estem alrededor de 250.000 euros el preu. Però clar, és un pis que està davant mateix del riu Segre, al Col·legi dels Maristes, molt pròxim aquí a la zona dels instituts, i fixeu-vos, està nou. Aquí l'edifici és de cara vista, de color blanc, la veritat és que agrada bastant i ja comencem aquí el que seria la part de les habitacions, que com veieu teniu un quarto de bany aquí i un altre en un altre lloc, 4 habitacions grans, això són habitacions, aquesta té un balcó, tenim aquí una altra habitació. Fixeu-vos que gran, Aquí totes són dobles, no n'hi ha cap de petita. Una altra habitació, en total el que us dic, 160 metres útils se noten. Parquet de roble, portes, fixeu-vos. No tenim llum ara actualment, però més o menys per fer-vos una idea es veu. Inclús encara teniu les etiquetes als sanitaris. I aquesta seria l'habitació de matrimoni, que encara és més gran que les altres. Doncs molt bé, companys, com ja sabeu, podeu trucar al nostre telèfon, al 973 10 22 86, i jo mateix, el vostre comercial d'Arquitect 360, us ensenyarà aquest pis, us donarà tota la informació que pugueu necessitar i us ajudarà a trobar el pis que necessiteu. Ens veiem aviat.